Doncs res, famílies, anem a començar la història d'aquesta nit, que és la segona part, ni més ni menys que la història d'ahir. És una història de la bruixa Baba Yaga, que són uns contes que va recollir un senyor que es diu Afanassiev, que seria més o menys com els Grimm, els germans Grimm, però de Rússia. I aquesta història, aquesta Baba Yaga, és una de les bruixes més famoses d'allà. El cas és que abans de començar el conte, farem una mica de màgia, agafarem una mica de pols màgica, ens la passem pel cabell, i aquí comença la segona part. Ens trobem ni més ni menys que a la cabanya de la Baba Yaga. La protagonista de la nostra història havia anat allà perquè les seves germanastres li havien dit que se n'havia d'anar fins al mig del bosc a parlar ni més ni menys o buscar foc a la casa, a la isbushka de la Baba Yaga. El cas és que va passar per un camí ben frondós, un fos ben espès, fins que va arribar a casa d'aquesta velleta. Va trobar una tanca plena d'ossos i calaveres que estaven a dalt de tot, que quan es feia de nit, els ulls se li convertien, se li encenien en foc. El cas és que la nena va veure arribar la Baba Yaga amb el seu morter, amb la seva escombra que anava borrant les petjades, i amb la seva mà de morter que li servia com de timó. El cas que un cop a dins, perquè la nena va aconseguir entrar a casa de la velleta li va dir «D'acord, et donaré foc, però a condició que has de fer unes feines a casa. Si les fas, jo et donaré foc, però si no les fas, et menjaré. M'has entès?» I la nena, doncs, evidentment, el que havia de fer era buscar foc i es va quedar a aquella casa. El cas és que la vella, la Baba Yaga, li va demanar menjar. Bé, si havia menjar quasi per un regiment, per moltes persones, i la Baba Yaga s'ho va acabar tot. O sigui, no va deixar res. Bé, va deixar una mica de sopeta i una mica d'un tall de pa i un tall de vianda. I la velleta, abans d'anar a dormir, li va dir: demà t'encarrego unes feines, m'has de fer unes feines que és netejar el pati, netejar casa meva, netejar la roba, agafar una mica de blat i portar-lo aquí, d'acord, m'has entès, i fer-me el sopar. Apa! I la Baba Yaga es va quedar clapadíssima, es va quedar dormidíssima. I la nena preocupadíssima, però tota aquesta feina jo sola, però no la puc pas fer, però si és increïble, he de netejar el jardí, he de netejar la roba, he de netejar tota la casa i aquesta casa està bruta. I després va fer una cosa, que és el que feia sempre com tenia un problema, tal com li havia dit la seva mare, que agafés la nina, li donés menjar i li demanés consell. I la nina, després d'haver menjat, es va escoltar la noieta. No pateixis, vés a dormir. El coixí és un bon company de nit. Ja trobarem solució. El cas és que la nena se'n va anar a dormir i es va despertar molt aviat. Però, encara que s'hagués despertat molt aviat, la Baba Yaga, la bruixa, no estava desperta, estava preparant algunes cosetes per endur-se. Ja tenia el morter a punt i tenia el seu timó, la mà de morter i l'escombra preparats. Nena, fes el que et dic. Avui al vespre tornaré i vull que ho tinguis tot a punt. Si ho tens a punt, en parlarem. Però si no, nyam. El cas és que just en aquell moment va aparèixer el mateix ginet que el dia abans, vestit de blanc, amb un cavall blanc, cavalcant i es va fer de dia. I la Baba Yaga va fer un xiulet i quan va sortir de la porta, just en aquest moment que anava viatjant per sobre el seu morter, va aparèixer ni més ni menys que un cavaller, el genet de color vermell, amb un cavall roig i en aquell moment va aparèixer el sol. La nena estava preocupadíssima. Ostres, amb les coses que he de fer, però com en sortiré, pobra de mi. Però just en aquell moment, quan va mirar al pati i va mirar dintre casa seva,
Va veure que tota la casa estava neta, estava impecable, la seva nina l'havia ajudat, no havia de fer res. Oh, uau! Ostres, moltes gràcies, nina. Bé, li va dir la nina, ara només et queda fer el sopar. Per tant, durant tot aquell dia, la nena no va haver de preocupar-se de res més. Bé, sí que estava preocupat pel fet d'estar a casa una bruixa, però no s'havia de preocupar massa, perquè sabia que tot estava fet. I com a mínim, la bruixa no se la menjaria pas. El cas és que la nena va preparar el sopar i va esperar la velleta que vingués i com la baba Iagà va aparèixer, bé, primer va passar el que havia passat la nit anterior, les calaveres van fer llum i semblava com si fos de dia, i el genet, el cavaller fosc, va arribar. I de cop i volta es va fer fosc, però just en aquell moment les calaveres van il·luminar-ho tot, semblava com si fos de dia, i just els arbres van començar a gemegar. I les fulles cruixien. I va aparèixer. Amb el seu morter màgic va aparèixer ni més ni menys que la baba Iagà, que xiulant va entrar a casa seva. I com va entrar a casa seva, hola, nena, que ho tens tot preparat, que està a punt. Perquè si no ja saps que el que et passarà et menjaré. I la nena li va dir, no, mira-ho tu mateixa, mira, tot està fet. I la bruixa s'ho va mirar així com... Veig que ho has fet tot. Servents meus, es va girar i de cop i volta va mirar cap a la taula. Servents meus, necessito que m'ajudeu, agafeu aquest blat que hi ha sobre la taula i me'n feu ni més ni menys que farina. I de cop i volta van aparèixer 3 parells de mans. Aquí en teniu 2, però en van aparèixer 2 més, i en van aparèixer 2 més, o sigui, 6 mans van agafar el blat i se'l van endur. El cas és que van sopar, i la velleta, després de sopar, bé, noieta, demà vull que facis exactament el mateix que has fet avui, d'acord? Però vull que m'agafis llavors d'allí. Bueno, llavors d'allí, perdona, el cap se me'n va. Vull que m'agafis llavors de cascall, saps? Aquesta flor que surt a la primavera. I vull que me la desgranis de la terra, d'acord? I de cop i volta... I la velleta es va tornar a clapar, es va quedar ben dormida. I la nena ben preocupada, i una altra vegada, però sí, ahir ens va costar molt, i una altra vegada. I de seguida li va donar una mica de menjar a la nina, i la nina la va calmar. No pateixis, d'acord? Vés a dormir, que el coixí és un bon company de vespre. Ja trobarem una solució. El cas és que l'endemà al matí, quan la nena es va despertar, va trobar el mateix panorama. Va veure la bruixa se'n va anar amb el seu morter, i quan es va girar, tota la casa estava neta. Inclús les llavors, aquestes del cascall, que li havia demanat la bruixa, va veure que la nina les estava netejant. Per tant, només va haver de fer el sopar. Per tant, la bruixa, com va tornar aquell vespre a casa seva, has aconseguit fer la casa, ho tens tot a punt? I la nena, sí, passa i miro. Ostres, això ho has fet, i això també ho has fet, i això també, i això també... Bé, el cas és que de seguida va dir, servents meus, companys, agafeu aquestes llavors i me'n feu oli. I les mans van aparèixer, i 2 mans més, i 2 mans més, i totes mans van posar a la taula, van agafar les llavors i van desaparèixer. I mentre estaven sopant, la velleta... Escolta'm, estàs molt callada, tu, que et passa alguna cosa. I la nena... No, deu ser timidesa. Doncs, ja que m'ho preguntes, puc fer-te una pregunta? I la velleta, sí, fes-me la pregunta que tu vulguis. Ara sàpigues que qui fa masses preguntes envelleix molt ràpid.
I la nena li va dir, sí, només vull saber una cosa. I li va preguntar, mira, ahir quan venia cap aquí, em vaig trobar de cop i volta un cavall blanc, amb un genet a sobre que també anava blanc. Qui és? I la velleta, la baba Iagà, li va dir, és ni més ni menys que el meu servent, el dia. Ostres, molt bé. I et puc preguntar qui era el genet vermell? Sí, és el meu servent, el sol. D'acord. I després al vespre vaig veure un altre genet, que anava tot fosc. Qui és? És el meu servent, la foscor. Que vol saber alguna cosa més? I la nena, tot i que tenia la pregunta al cap de què eren aquelles mans, de cop i volta, es va quedar callada. No, m'està bé, no vull fer-te cap pregunta. I aleshores la velleta li va dir, ai, d'acord, molt millor per tu, perquè sàpigues que si haguessis fet gaires preguntes, a mi les coses de fora de casa encara te les puc contestar, però les coses de dins a casa no m'agrada gens explicar-les. I qui pregunta massa, me l'acabo cruspint. El cas és que la bruixa, la baba Iagà, li va fer una pregunta. Escolta'm, doncs ara em toca a mi fer-te una pregunta. Escolta'm, com és que has aconseguit fer tota aquesta feina que t'he posat aquests dies? I la nena li va dir, bé, perquè la meva mare em va beneir, em va ajudar, em va donar una cosa per protegir-me. I només d'escoltar aquestes paraules, la baba Iagà va agafar la nena, fora, fuig, desapareix de la meva vista, jo no vull gent, no vull gent beneir de casa meva, jo no vull gent que estigui protegida, desapareix. Però abans que marxés, la velleta va agafar una de les calaveres que estava il·luminada, la va enganxar amb un pal, ploix, i li va donar a la nena. Té, agafa aquest pal amb aquesta llum. No era això el que m'havien demanat les teves germanastres? I la nena, sí. I que m'ajudeu-me. Va córrer fins que va arribar a casa seva. Bé, casa de la madrastra, aquesta casa del costat de la cabanya. I quan va arribar allà, ja era de dia. I la calavera se li van apagar els llums, o sigui, el foc que tenia als ulls. I la nena va estar a punt d'agafar la calavera i llançar-la. I de cop i volta va sentir una veu així com no em llencis, porta'm fins a casa teva. I la nena es va quedar tan espantada que va continuar amb la calavera, i quan va arribar a casa seva, que ja devia ser mitja tarda, a punt de fer-se de nit, va trobar una cosa molt curiosa, i és que tota la casa estava fosca. I a fora hi havia la seva madrastra, hi havia les seves germanastres, i quan la van veure van arribar cap allà i la van abraçar i es van posar molt contentes, i la nena no en tenia res. I les nenes i la mare li van explicar que des del dia que havia marxat no hi havia hagut manera d'encendre les espelmes a la casa. N'havien anat a buscar els veïns, però només arribar a casa desapareixia. El cas és que diuen que quan la nena va entrar amb la llum, amb la calavera encesa, perquè la mare va dir, ostres, aviam si això ens serveix. Sabeu què va passar? Que de cop i volta la calavera, amb la seva mirada, amb la seva llum potent, amb el seu foc, va mirar atentament a la madrastra i a les nenes, a les filles d'aquesta dona, i sabeu què va passar? Que de tan intensament que les va mirar, aquestes es van convertir en cendra. La nena es va quedar al·lucinant del que havia vist. I el que va fer va ser tancar la casa i enterrar la calavera. I se'n va anar a la ciutat a veure una velleta que coneixia, que era molt simpàtica. I es va quedar allà a viure un temps. I diuen que per aquelles casualitats de la vida, un dia que aquesta nena li volia fer un regal amb la velleta, li va voler fer com un teixit.
un vestit així molt bonic, una tela molt blanca. I per això va demanar ajuda de la seva nina. I quan ho va tenir fet, li va donar la velleta i li va dir, mira, escolta, vés al mercat i amb això fes-ne el que sigui, el vens i amb aquests diners te'ls quedes. I la velleta va dir, no, això ho ha de veure el tsar. I es veu que quan el tsar va veure aquella tela, es va enamorar d'aquella tela i va intentar cosir-la. Però com que no hi havia maneres de cosir-la, el tsar va demanar una altra vegada a la velleta que anés cap allà. Escolta'm, aquest llençol, aquesta tela que m'has deixat, que és tan xula, no hi ha manera de cosir-la, que me la pots cosir? I la velleta va dir, no, això ha sigut la meva filla adoptada. El cas és que el tsar va tenir les seves camises i com que va estar tan content, va demanar de conèixer qui havia sigut la seva cosidora. I quan es van veure, quan es van conèixer, es van agradar. I es van conèixer, van quedar un dia, i van quedar un altre, i un altre, i un altre, i un altre, i es veu que finalment es van acabar casant. Però just es van casar el dia que el pare d'aquesta nena arribava a la ciutat, per tant va poder assistir al casament. I sabeu qui va viure feliça i contenta a casa d'aquesta noia, perquè ara era ni més ni menys que una tsarina? Sabeu qui era? Doncs era ni més ni menys que la velleta. La velleta va anar a viure amb el tsar i amb la tsarina, i va viure feliç i contenta i molt ben acompanyada. I sabeu una cosa? Que aquesta història va estar a punt d'acabar. Hi ha una petita cosa que no sé si us he d'explicar. Que falta una cosa? Doncs la cosa que falta és que de què se'n va fer d'aquella nina? Doncs aquella nina diuen que va viure per sempre més, o si aquesta tsarina, aquesta nena va viure sempre més, o va guardar per sempre més aquesta nina sense explicar el seu secret a ningú. I catacric, i catacrac, aquesta història d'aquesta setmana s'ha acabat. Doncs, bonics i boniques, el conte d'avui jo crec que ha arribat al final. He intentat explicar-lo perquè jo crec que hagués necessitat un altre dia, però ho he acabat. Mirem comentaris, aviam què tal, com ha anat.